Hola, soc Anna Méndez, professora de UNED Barcelona i una gran amant de la natura i de la docència. Enguany, en el marc de la UNED Sènior, us he preparat un curs del fascinant món de la sostenibilitat que crec que us pot agradar moltíssim. En aquest curs us voldria parlar, per una banda, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, dels ODS. També parlarem de l'aigua, el conegut or blau, un recurs indispensable per les persones, pel planeta, per tots nosaltres, per la vida en general. També parlarem de les energies renovables, de la importància que això té en el nostre dia a dia. A més, també connectarem el món del cinema amb la sostenibilitat. Què us sembla? Em voleu acompanyar en tot aquest itinerari verd i tots junts descobrir el món de la sostenibilitat? Què us sembla? Apa, som-hi!